Hola famílies, com esteu? Esperem que superbé. Avui us presentem aquest material que el podeu fer a casa amb cosetes que tingueu. Hem fet servir una ouera, pintura, rotuladors, qualsevol cosa que serveixi per pintar. I nosaltres hem agafat pinces de fusta que teníem trencades i les hem aprofitat i les hem pintat. Que no tenim pinces de fusta? Doncs podem aprofitar pinces de plàstic que ja tinguem i mirem els colors que tenim i llavors pintem això igual. Palets d'aquells de tipus de metge, d'aquells més petits de colors, també serveixen. Si no en tenim, doncs podem fer tires de cartró, de cartolina i pintar-ho. Qualsevol cosa que tinguem a casa servirà. Llavors es presenta l'infant i es tracta de que faci coincidir la pinça del color amb el color de que hem pintat aquí a la ouera. D'aquesta manera estem treballant els colors i la psicomotricitat fina. Nosaltres n'hem fet de 6, podeu fer de 12, el que vulgueu. Doncs esperem que us agradi i que estigueu entretinguts una estoneta. Un petó!